passat ràpidament. Mentre cantava he compost una cançó. En un instant, un vell record, mirar enrere i observar perquè sóc jo. He caminat passeig avall i pel palau buscava el meu pla de la font i m'he adormit sota el castell mentre mirava tendrament aquest vell món. Evitar caducitats, la nostra estima musical, barrejar talent amb ganes de canviar. Mirar endavant sense oblidar-nos de la veritat. Tu i jo, per molt que diguen, som iguals. Analitzaré la causa de la personalitat com un vell pneumàtic que té 1000 pegats, però vist per escoltar-te i amb ganes de millorar, potser això fa créixer la humanitat.